Pues jo tinc entès que es començà en el 86, en el 1986. Hi hagué una presidenta 20 anys, que era en el 2006. Després tinguérem també una altra presidenta que dura alrededor de 10 anys i d'això fins ara pues, som vosaltres. I l'Associació de Dones de Bon Repòs i Mirambell es va formar en 1994, és a dir, l'any que ve farem 25 anys. I es començava en tallers sobretot de manualitats, de pintura, de bolillos, eixes culturals, xerrades també alguna vegada, de la Diputació. I bé, això va ser el començament. Nosaltres ens vam constituir, com ja he dit, en l'any 2011. Ens vam constituir com a associació amb el nom Dones en Bloc i posteriorment, com que som una associació vinculada al Partit Polític Compromís, ens vam actualitzar un poc el nom i ara som Dones amb Compromís. La inquietud era siempre mirando la igualdad, al igual trabajo, igualdad en todas las cosas, apoyando siempre a la mujer, no por ser ama de casa tenía menos derechos, y se creó siempre esta asociación en ánimo de estar en sitios donde pertenezca igual un hombre que una mujer, a igualdad. En 1985, quan es va constituir, era una època en què les dones encara no teníem llibertat ni siquiera per entrar als bars. És una tonteria que ara és inconcebible que ningú es pugui creure això, però en aquesta època entrar una dona a un bar a prendre's un cafè estava molt mal vist. I quan ens començàrem a reunir-nos, ens reuníem, com has vist no tenim local, tenim un despatxet, ens reunim en el saló d'actes de l'Ajuntament, començarem un dia a dir, pues això no pot parar així. Ja que ens hem reunit i ens han constituït, ara anem a invadir els espais que creiem que té que ser per a tothom. I les persones que començarem les inquietuds de que la dona tenia que ser igual que l'home, començarem pegant aquest pas i entrar a invadir l'espai d'ells en tanta sorpresa que ells s'espantaven i se n'anaven. Després de la primera festa que fèrem de les dones que ells acudiren i van veure que era una cosa tan normal, ja es començaren a seguir poquet a poquet. I la lluita de les dones en aquest poble, com encara ara, no ha pogut parar per molts anys que han passat. Primer vam ser un grup de dones que estaven participant en les AMPEs, en l'escola d'adults, i havíem fet ja algunes activitats conjuntes. Començàrem a reunir-nos i allà contàvem els nostres malestars, contàvem les nostres experiències. En definitiva va ser un grup sobretot d'autoajuda, ens ajudaven unes altres i tal. Vam tindre l'oportunitat també, com us vaig mencionar a l'Ajuntament, de fer un taller d'autoestima. Això va ser molt important per a nosaltres, fer aquest taller, i a partir d'ahir vam pensar que igual altres dones passaven el mateix que a nosaltres i que seria interessant fer una associació. En diciembre del 2003, la presidenta Brigitte de esta asociación inaugura el local de hostelería, el primero de este barrio. Todos los vecinos son nuevos y Brigitte tuvo esa iniciativa para hacer la asociación de mujeres y que la gente se conociera. Bueno, la asociación empezó, el cura de aquí, don José Zarzo, veía que un grupito de mujeres íbamos a andar, eran ellas las que iban más a andar, iban a andar y les llamó un día y les dijo, tomar unos estatutos. ¿Unos estatutos? ¿Nosotros para qué? Pues unos estatutos para que forméis una asociación de mujeres que aquí en La Cañada hace mucha falta. Verdaderamente hacía mucha falta. Y entonces montamos Asociación Mujeres de La Cañada. No amas de casa, no, ¿sabes? Mujeres. No importa mayores, no importa jóvenes, no importa que trabajen fuera ni que trabajen dentro. Da lo mismo. Y entonces pues es cuando ya en el 96 arrancamos. Y esto empezamos a montarlo porque yo iba a Alboraya, a Rosella, y habíamos 2 o 3 personas que íbamos allí. Y resulta que la gente quería que le enseñáramos a pintar, a hacer belenes, entonces dije, uy, ¿por qué no lo montamos aquí? Y hablamos con el ayuntamiento, empezamos a hacerlo con las amas de casa, luego tuvimos unos pequeños problemas y digo, pues vale, vamos a hacernos nosotras la asociación cultural y empezamos allí hace pues casi unos 30 años.
Pues mira, se hacen labores de todo tipo, se hace pintura de cerámica y de tela, se hacen bolillos también y luego clases de baile para parejas y para mujeres solas. Hacemos también comidas, alguna reunión, que vienen a explicarles algo a todas las que quieren venir, que son poquitas, y vamos, ya a fin de año pues hacemos una cena. Todas tienen éxito, pero Todas. sobre Cuando todo el bolillo son más. Lo que pasa es que la más asociación fijas. ya ha perdido mucha gente y la gente Se ha que ha hecho estado mayor. mucho tiempo han hecho muchísimas cosas y la gente se cansa de hacer siempre cosas. Lo que fem són tallers de manualitats, també tallers de yoga, d'autoestima, també eixires culturals. Estem també fent un taller de literatura i també xerrades. Jo penso que l'activitat que té més èxit últimament són les activitats culturals i també les lúdiques. Les culturals perquè també hi ha una forma de... Hi ha hagut un canvi de que les dones també volen aprendre, volen conèixer, volen eixir també, però empoderar-se i a dependre més coses que no té res que veure no fer activitats o manualitats o... Les activitats que fem sobretot són campanyes informatives i de denúncia de discriminacions o de falta d'igualtat i sobretot fem molta activitat formativa. L'activitat formativa l'encarem principalment a dones que volen assumir tasques en responsabilitats polítiques o institucionals. A més d'això, hem participat també per aquest caràcter un poc formatiu que tenim en alguna de les trobades de Pactem Nord, alguna de les trobades d'associacions. Y entonces nosotros nos dedicamos, esto es sin ánimo de lucro, y nos dedicamos a, ya como os he dicho, a hacer homenaje a personas mayores que tuvieran mujeres significativas, no por su poderío, sino porque habían hecho un trabajo y merecían ser dignas de mencionar. Hemos hecho varias exposiciones, hicimos también homenaje pues, a las cosas antiguas, los juguetes, la dote, los coches, hemos hecho mención a todas aquellas cosas que han sido antiguas, por ejemplo, planchas, cosas de haber en casa, que todo eso era antiguo, y hemos hecho en la Casa de la Cultura recuerdos de familias de Burjasot, hemos hecho varias, hemos hecho 10 o 12, y todo lo que ha sido el menester de apoyo a la mujer, y luego pues hacemos alguna excursión, nos vamos a ver pues alguna obra de teatro. Hacemos todo aquello que pueda aportarnos un poco de cultura. Les activitats que fem al llarg de l'any són xarles, d'interès, de música, d'economia, de problemes actuals, i tots els mesos ens reunim una vegada i parlem dels temes que se proposen o que són d'interès per a la demanda. Fem també teatre, fem una cosa que es diu que quan se complixen els 70 anys, doncs complixen els 70 anys, una associació que s'ha fet major ja, i fem un festival en el que participen les mateixes dones, les que ixen elles a actuar i pràcticament és la que més èxit té. Ens toca repetir-lo després 3 o 4 vegades i inclús fora del poble. I m'emprengueren ahir de broma que volem ser artistes i començarem a escriure les nostres obres de teatre i a interpretar-les, i és una cosa que va plenar molt a la gent. Tenim diferents vessants. Una vessant formativa, que és per al nostre empoderament, adquirir recursos i coneixements, arguments per a defendre els nostres objectius, ser capaços de les protagonistes de les nostres vides. Han fet tallers sobre patriarcat, feminisme, l'amor, la culpa, la por, com us comentava en Pablo, pràcticament des del principi, inclús temes repetits i recurrents perquè mai acabem de superar-ho tot. I tenim una part reivindicativa, que aquesta part reivindiquem a l'Ajuntament polítiques d'igualtat, forma part del Consell Escolar
de les dones. El Consell Escolar Municipal estem representats també per les nostres companyes ames de casa, Tirius, i després també en l'Estat han fet reivindicacions puntuals, per exemple, al tema de la llibertat, a concentracions en el moviment feminista de València, en alerta feminista. Després tenim la part de conscienciació i visibilització, perquè nosaltres estem en el poble i estem integrades cadascuna en diferents espais. Aleshores també el que es veja bé el que nosaltres estem fent, tenim les concentracions de fi de mes. També tenim un certamen de Relascurs sobre violència de gènere, que és entre enguany complim 5 anys, i entre els estudiants i la població escolar de primària i secundària. En francés e inglés, en diferentes niveles, tenemos 4 clases. Password tenemos una cada 15 días, pero de 3 horas. Scrapbooking se hace los lunes y pueden venir cuando quieren. El de teatro y literatura, que son un grupo bastante majo, que luego a final de curso nos hacen teatro, y los lunes tenemos ONG, que llamamos nosotros, que es esta ONG que nosotros tenemos, que colaboramos desde hace 20 años. Y ahí, por ejemplo, hacemos toallas para niños, hacemos arrullos, hacemos cambiadores, hacemos pañaleros, todo eso es para la ONG, eso no es para cada una. Realizamos clases de pilates, clases de patchwork. Anteriormente teníamos bailes de salón, estamos esperando retomarlo, y también clases de informática, iniciación, que también queremos retomarlas. La cena mensual de las socias, donde es un reencuentro y donde se hablan problemas de la asociación. Participación en la Semana de la Mujer en el mes de marzo. Bueno, pues normalmente antes solíamos hacer charlas. Hemos hecho cursos de cocina, cursos de... Muchas excursiones culturales, muchos viajes. Muchos viajes. Lo que pasa es que hay un momento que la gente está cansada, porque de autoestima y de esto, bueno, hemos hecho muchísimos. Y claro, lo que más le gustaba es de cocina, pero también hemos hecho muchas cosas. Llega un momento que la gente está saturada de todo. Y entonces hemos dejado que calmarse un poquito. Venimos a charlar, a merendar. Terapia de grupo, que digo yo. Nada, por ejemplo, hay personas que están muy deprimidas. Chica, venir allí, que todas las tardes estamos. Y luego también colaboramos en la Semana de la Mujer, nosotros preparamos 2 actividades. Es que la gente que venía se ha hecho mayor. Son hace ya tantos años que la gente, pues eso, ya tiene 80 o más, y no viene una persona con esa edad, ya no. Estamos teniendo bastante éxito con el baile en los 2 últimos años, que se ha apuntado bastante gente. A la gent més jove ve més a lo que són els actes reivindicatius. 8 de març, 25 de novembre, també el Tall de Neu, i de reivindicacions igualitàries. El que passa és que nosaltres fa 2 anys que el que estem és acostant-se a l'escola. El dia 25 de novembre han fet 2 activitats que està implicant l'escola, naturalment, i els mestres, i és un concurs de relax sobre el 25 de novembre, és a dir, Dia Internacional contra la Violència de Gènere, i també sobre la igualtat. I la veritat és que són uns actes molt bonicos, han col·laborat molt bé els xiquets. A veure, bàsicament jo crec que responent a les seues necessitats, al cap i a la fi una associació no deixa de ser un mitjà, no?, per aconseguir participar d'aquelles qüestions públiques que interessen o preocupen a les persones. Per tant, bàsicament és oferir a aquestes persones joves la ferramenta que seria l'associació per a poder treballar en aquells temes que li preocupen o que li interessen. Porque sí que es verdad que a mí me gustaría que se involucrara más la juventud, pero no sé por qué razón, por su forma de vivir, porque han vivido otras cosas que nosotros, no ven como priorativo el estar pendiente de nadie. No digamos que al estar son más jóvenes y piensan las cosas menos. Ojalá y pudiéramos
hacer que viniera más gente joven, pero todo esto ellos parece que lo ven como más de mayor. Ojalá. Hi ha que matisar una cosa, perquè resulta que quan nosaltres nasquérem com a associació, pues resulta que sí que n'hi havia una necessitat molt gran de que la dona isquera i pegara el pas. Però avui en dia a la joventut les associacions de dones es veuen com algo que pareix que estiga passat. I sí que és de veres que tenim algunes jovens, però gràcies al taller de literatura o gràcies al password. Entonces, elles afilien més als ports. A veure, nosaltres en el col·lectiu tenim algunes dones joves. La més major soc jo, tinc 65 anys. O sigui, les demés són totes més joves que jo. Però, a veure, jo crec que les dones joves ja tenen moltes més referents que nosaltres. I potser alguna cosa n'és aconseguida que nosaltres, però encara falta moltíssim, moltíssim. Aleshores, és complicat perquè participar en una associació significa tindre un compromís d'acció, un compromís de treball i necessites un temps, dedicar un temps a fer les activitats, a voltes és complicat, però sí que veiem moltes dones joves quan anem a les manifestacions, anem a les concentracions, al feminari, per exemple, hi ha molta quantitat de gent jove que està implicada i estarà en altres llocs. Es un problema que tenemos todas las asociaciones porque cuando nos reunimos lo hablamos. No sé por qué, yo entiendo que muchas trabajan, pero eso no quita, pues nosotros tenemos gente relativamente joven, gente de los 40 y pico. Las mujeres jóvenes que no han participado en esta asociación, creo que debido es fundamentalmente porque tienen niños y pues deberíamos hacer más actividades que a lo mejor se puedan involucrar esas chicas jóvenes si están en las mañanas libres o en las noches libres, pues más actividades que pudieran ellas implicarse, inclusive hasta con los chiquillos, puede ser una alternativa. No. És difícil, és molt difícil perquè la joventut passa un poc de tot, perquè si han tingut interès han vingut en un moment concret, ui, això m'agrada, i han vingut en aquest moment, però després... La federació aporta no sols a la nostra, aporta a totes. O sigui, una federació que unisca a les associacions de la comarca i no sols a les associacions i col·lectius que tinguin alguna part o algo que tinga que potenciar la igualtat. És a dir, contra més associacions siguem, tindrem més força, podem fer moltes més coses i podem aconseguir junts coses importants i grans, que a soles no pots aconseguir-ho. Aportar, yo creo que todo aquello que sea la unión y que lleve unos objetivos que a todas nos fueran bien, que a todas nos dieran siempre un aliciente, para mí sería cualquier cosa que se hiciera, sería maravilloso. No sé exactament el paper que poguera desenvolupar. Sí que m'agradaria que n'hi haguera una programació que poguera afectar a totes les poblacions, però de cara a la captació i al desenvolupament dels problemes que n'hi ha, que és difícil, perquè conec a Concha, conec a Cristina, conec a totes, i sé que treballen molt per els temes, però que ells s'hauran donat compte també de lo difícil que costa organitzar activitats que avui en dia puguem dir que interessen a les associacions. La federació, per aconseguir el nostre apoderament, millorar les nostres vides, hem d'estar juntes i unides. Quan més siguem, la força és major. És un treball que hem de fer entre totes. Totes, cadascuna tenim una manera de ser, a cada poble són diferents, però totes són dones i totes tenim drets que hem d'aconseguir. I som conscients de que quan més siguem, millor. Compartir les nostres experiències, els nostres recursos, només el trobar-se te dona energia i no importa que siguin dos o siguin tres. La qüestió és que puguem tindre aquest treball comú que ens permetís a totes. Aportar, pienso que podemos aportar todo lo que es
la información, la red, lo que a una le va mal, lo que a otra le va bien, mira, esto pues ha funcionado, aquello no ha funcionado. Concha parece que le ha dado un poquito de, la que es presidenta ahora, que le ha dado un poquito de empuje y un poquitín de vida, por lo menos estamos unidas por el WhatsApp, cualquier cosa que tenemos lo tenemos más junto, pero pienso que quizá todas unidas podríamos hacer más sobre eso. Formaciones para las asociaciones y para sus socias, apoyo por si hay que pedir alguna subvención. Pues nosotros necesitamos que nos hagas, que nos enseñéis a hacer esto, intercambiar, intercambiar cosas. Es decir, una vez a la semana, oye, o bien nosotros vamos a vuestro sitio o vosotros venís al nuestro. O si queréis venir a nuestra asociación, tranquilamente os enseñaremos a pintar lo que queráis. No, i després informació també, perquè sabes, no ocupa lloc, vull dir-te que estaria molt bé, una connexió entre totes y reunirnos también. Sería bonito. Oye, podemos hacer un viaje y nos organizamos entre todas tantas y oye, hacemos un viaje y nos conocemos, pues eso es chulísimo. Oye, vamos a hacer una merienda, vale, quedamos tal día, vamos a merendar. También es chulísimo. Chulísimo. Es que a mí no me gusta pintar, pero queda igual. Pero tú, aunque no te guste pintar, te gusta reunirte con la gente, pasártelo bien, contar chistes, olvidarte de los problemas, que todo el mundo tiene problemas. El que no tiene problemas es el que está muerto. Y nosotros vivimos, pues nosotros, a eso. I això sí és molt xulo. Per a mi el més important que aporta aquesta federació és el treball en xarxa. Les dones individualment valen molt, lluitem molt i treballem molt, però quan ens juntem i ens agrupem, aquests resultats es multipliquen, no per un ni per dos, es multipliquen per moltíssim. Si cadascuna d'aquestes associacions que formen part de la federació ja aconseguim això en la si de la nostra associació, el fet que totes juntes formem una federació augmenta, multiplica aquest treball en xarxa i d'alguna manera rendibilitza cada esforç que fem cadascuna de nosaltres per continuar amb la nostra feina, continuar amb la nostra família, continuar amb els nostres estudis, amb les nostres responsabilitats, fa que cada esforç que fem una de nosaltres, el fet de treballar dins d'una associació i que aquesta associació formi part d'una federació multiplica els nostres esforços. Per tant, considero que és importantíssim que existisquen plataformes d'aquest tipus perquè en poc esforç podem aconseguir moltíssimes més coses. Ja no només esforç personal, sinó fins i tot esforç econòmic o esforç d'infraestructura que pugui tindre una associació. El fet de tindre la federació, el fet de tindre el recolzament de Pactem Nord implica també que tenim un espai on reunir-nos quan ens reunim el fòrum de participació, implica conèixer altres dones, altres iniciatives i d'alguna manera tirar del fil. Quan una associació en un poble ha fet una iniciativa que ha funcionat, tenim l'oportunitat de traslladar-la a un altre municipi i, com deia, multiplicar aquest esforç que unes dones han fet aïlladament en el seu municipi.